Una prova ciclista o una altra, en aquest cas una de les més consolidades en el món de la carretera al nostre territori. Parlem del Critèrium del Vallès, que enguany ha arribat a la seva 42a edició. Els 130 quilòmetres de traçat s'han fet sota un sol intens. El vencedor ha estat Eloi Salas. 5, 4, 3, 2, 1... El compte enrere ha donat el tret d'inici de la 42a edició del Critèrium, una cursa trepidant que no s'ha resolt fins als metres finals. Les altes temperatures han fet encara més exigents els 130 quilòmetres de recorregut d'aquesta prova, en la qual hi han pres part gairebé 110 ciclistes. El gran nom propi d'aquest any ha estat el d'Eloi Salas. El corredor del Team MP Group, tot i ser escalador, ha mostrat la seva vessant sprinter per acabar creuant la línia de meta amb un temps de 3 hores, 22 minuts i 55 segons. Brutal, o sigui, unes sensacions. Ahir no em va anar gaire bé i, en canvi, avui he pogut estar a l'escapada i arribar aquí i veure al final la meta, tota la gent, i això emociona molt. Sabíem que estàvem molt a prop, sabíem que era difícil, però bueno, hem seguit relevant tots bé i quan hem arribat al pont ja he vist que ja no ens atrapaven i hem tingut sang freda i he pogut guanyar. La segona posició del podi també ha dut el segell de l'equip tarragoní. Aleix Saumell ha sortit vencedor del frec a frec amb el ciclista italià Simone Sanò, un duel que s'ha decidit per dècimes de segon. Bueno, ha estat una cursa molt dura, sobretot pel calor, i ens hem escapat junt amb l'Eloi del meu equip i dos més a la primera part dura i hem anat remant a tope fins aquí a meta i hem arribat justos, però hem pogut arribar. Hem fet primer i segon, o sigui que molt contents. La idea de l'equip era cerrar l'escapada i llegar a l'esprint. I hem pogut llegar per poc a meta i com no soy rápido he llegado el tercero. I soy satisfecho, se podía intentar ganar, però són carreres i enhorabuena a los ganadores. El Critèrium d'enguany ha plegat ciclistes del nostre territori, però també d'altres països com França. Una bona mostra de la importància d'aquesta prova dins el món del ciclisme. Yo creo que ha sido un éxito, más que nada el día que nos ha hecho, 130 kilómetros con 109 corredores, creo que nos han entrado 40, con lo cual es un gran éxito. Creo que tú has visto la llegada como ha sido y creo que hay, no sé si en el Tour, hay las mismas llegadas, pero aquí ha sido fabulosa. Evidentment és una cursa que és de referència, a més és puntuable per al Campionat d'Espanya, i jo crec que és interessant de seguir conservant aquest criteri una mulleta al nostre poble i fer-lo dintre del sector del ciclisme, tindre com a referència aquest criteri. L'esdeveniment ha finalitzat el podi amb l'entrega de trofeus i de mallots per les diferents categories com la sub-23 o l'elit. Mentrestant, alguns han aprofitat per fer-se una fotografia amb el pilot de MotoGP, Aleix Espargaró, que tampoc s'ha volgut perdre aquesta cita del ciclisme molletà.